Per fer front a la pujada de la cistella de la compra, Comerçin d'Ontinyent llança els xecs antiinflació. La nova campanya de dinamització de l'economia local amb el sorteig de 2.000 euros. En concret es tracten de 7 xecs, 2 valorats en 500 euros i altres 5, en aquest cas per un valor de 200 euros. Per poder participar en el sorteig, el consumidor té de temps fins al 8 d'abril per a fer les seues compres als més de 130 comerços adherits, on rebrà una papereta per compres superiors a 20 euros en establiments generals i 10 euros en quioscs, forns, bars i cafeteries. Pensem que tindrà bona acceptació entre nosaltres. Hem pensat que era una iniciativa molt interessant i que ens col·loca al costat de la problemàtica que avui en dia hi ha en els carrers, en totes les pujades de preus que estan tan a l'ordre del dia. Tots els dies sentim comentaris d'aquest tipus, no? Aleshores, una aportació econòmica cada mes crec que serà molt apreciada. En cada comerç trobareu una papeleta que hi ha que emplenar les dates de contacte i o bé la papereta es queda en el mateix comerç o si se la volen emportar a casa després hauran d'adjuntar una foto del tíquet en l'establiment on han comprat i enviar-ho a través de les xarxes socials de Comerçin, tant en Facebook com en Instagram. Hi haurà 2 guanyadors de xec de 500 euros i 5 guanyadors del xec de 200 euros, de tal manera que els de 500 euros són 50 euros mensuals i els de 200 euros són 20 euros mensuals, que serà un únic guanyador. En aquest cas seran 2 guanyadors de 500 que tindran que comprar en aquest xec en qualsevol dels establiments adherits a Comerçin una vegada al mes, gastar-se aquest import, però independentment dels comerços en els que participe, vull dir, en un pot gastar-se 20 euros, en l'altre 30, així fins a esgotar el xec, o bé de 50 euros o bé de 20 euros. El sorteig es realitzarà el dia 14 d'abril en directe en les xarxes socials de Comerçin, bé per Instagram o bé per Facebook. La nova acció presentada ha comptat també amb la presència de diversos associats i del regidor de Promoció Econòmica, Pablo Úbeda, per mostrar novament el recolzament de l'Ajuntament a aquest tipus d'iniciatives promogudes pel comerç local. En un context d'inflació com el que estem vivint, on al final recau en els ciutadans i ciutadanes la major part del pes del que estem vivint, és important en 2 vessants. Per una, perquè aquests xecs el que faran és que aquells ciutadans que participen tinguen un extra tots els mesos i, per altra banda, que aquest extra que tenen tots els mesos els puguen gastar en els comerços i serveis de la nostra ciutat, en aquests casos que estiguen associats a Comerçin. Una campanya on Comerçin ajuda als consumidors a combatre la pujada de preus i del que tothom pot aprofitar-se. I recorden, el sorteig tindrà lloc a través de les xarxes socials el proper 14 d'abril.